Hi hagueren, a més, enfrontaments en categories infantil, aleví i cadet. I per últim, un duel estel·lar entre un equip format per un combinat dels equips sènior i júnior masculí i un altre dels veterans ja retirats del bàsquet cullerenc. Per a tots aquells que no pogueren estar presents en el pavelló cobert municipal, els deixem ara amb l'acte íntegre de la presentació de tots i cadascun dels equips del Club de Bàsquet Cullera en esta temporada 2010-2011.
aplaudiment per a ell. Ara us presentarem l'equip infantil femení. Juga amb el nivell promoció. Està enclauat en el grup fase regular grup B. En l'actualitat ocupa el primer lloc. Amb el 4, Leire Font Casado. Amb el 5, Paula Piris Todos Santos. Amb el 6, Laia Font Costa. Amb el 7, Virginia Carbonell. Amb el 8, Alba Borja Costa. Amb el 9, Anna Font Colom. Amb el 10, Mar Martínez. Amb l'11, Alba Ferrer Roger. Amb el 12, Àngela Ferrer Roger. Amb el 12, Alba Cutanda Calatayud. Amb el 14, Mar Llopis Crespo. Amb el 15, Susana Roma Calatayud. Amb el 16, Núria Nogués Jornet. El seu entrenador, Vicent Ferrer. Passem a presentar-nos el cadet masculí, categoria nivell promoció València. Grup fase regular D. Ocupa el quart lloc de la classificació. Amb el 6, Adrián Jimeno. Amb el 8, Diego Martínez. Fase regular grup B. Lloc de classificació 11. Dorsal 4. Joan Sala Còsera. Amb el 5, Sergio Moya Añó. Amb el 6, Santiago García Grau. Amb el 7,
Javi Gràcia Francis. Amb el 8, Carlos Monraval López. Amb el 9, Dani Murillo Esteban. Amb el 10, Adrián Piqueras Melero. Amb l'11, Roberto Jiménez Conejero. Amb el 12, Òscar Zarza Cerveró. Amb el 13, Armanda Escó. Amb el 14, Sergio Rivera Herrero. Amb el 15, Alfredo Meseguer Guillem. El seu entrenador, Juan Francisco Colón Velarde. Amb el 4, Rosa Sapilla Hortolà. Amb el 6, Anna Meri.